Hi ha moments en què un artista es pot desanimar en creure que el seu estil no està ben definit. A l'italià Amedeo Modigliani li va passar i per això va pintar aquest autorretrat com un pallasso Pierrot que obre l'exposició que li dedica la Tate de Londres. El trasllat a París li va portar el color i la influència temporal en els traços, per exemple, de Cézanne, i el perfeccionament en la tècnica per convertir esbossos en retrats, com el del seu marxant de l'època i el de molts altres membres de la comunitat artística de la capital francesa. De les seves mans, sorpresa per a molts, també van sortir escultures que miren directament a l'espectador. Va ser per poc temps perquè la pols agreujava la tuberculosi que patia Modigliani, però aquests caps femenins van servir per definir l'estil de les dones de cares allargades i ulls d'ametlla retratades als seus nus de formes modernes, que el van fer popular en tots els sentits. There was a painting of a nude in the window of the gallery, and passers-by came and saw it, and they were shocked. I mean, supposedly by the representation of the pubic hair, and then the police came and shut the exhibition down. És el Modigliani de l'escàndol, el del sexe i l'alcohol, el que ha estat retratat amb més curiositat per la seva mort prematura i el que aquests espectadors intenten desxifrar a través de la realitat virtual. Però l'artista també va contribuir que les seves dones models, també vestides, arribessin a guanyar més diners que les treballadores de les fàbriques de l'època. Diu una crítica aquesta setmana al diari britànic The Guardian que l'exposició que es fa aquí a la Tate Modern presenta un Modigliani més subversiu del que era en realitat. Però això no li treu interès a aquesta exposició perquè hi ha alguna cosa més subversiva en aquesta vida que porta a la contrària. Sergi Molero, TV3, Londres.